Bon dia, nois i noies. Què tal? Com esteu? Avui preparem l'hort amb agricultura regenerativa i, per tant, haig de recollir tot el que necessitem per fer-ho possible. El primer de tot és que m'he quedat sense compost. Evidentment, tenint un hort que fa 12 metres quadrats, necessito molt de compost i aprofitaré aquesta oportunitat per veure si puc trobar compost aquí a Argentona, perquè la veritat és que no conec gaire el poble i he pensat que pot ser una oportunitat xula per conèixer, sí, les agropecuàries, que sé que n'hi ha dues, però no estic segura de si realment aquí en tenen. I he pensat, en comptes d'anar-me'n lluny, fer volta, etc, ho provo i a veure si aquí en trobo, que em queda mitjanament a prop, i heu de tenir en compte que ho estic fent sola i són molts litres de compost i per tant és molt probable que jo sola no ho pugui portar i per tant com més a prop estigui millor per mi i per la meva esquena, bàsicament. Ja tenim el substrat comprat, molt més fàcil del que m'esperava, la veritat. M'han dit, he comprat 3 packs de 70 litres cadascun. Evidentment, jo no puc portar-ne ni un. Bueno, ho podria intentar, però serà complex. I m'han dit, porta el cotxe aquí davant i t'ajudem a posar-ho. Per tant, ara vaig corrents a buscar el cotxe i a veure si m'hi cap dins el cotxe, perquè sí que no les tinc totes, la veritat. Ja hi som, ho hem aconseguit. Ha sigut bastant més fàcil del que em pensava. Ara, en realitat, la part difícil és transportar el substrat fins a l'hort, perquè pesa molt. Però tot ho farem. Paciència i a poc i bona lletra, suposo. Vale. El problema és que... Oh my god, pesa un muntó. Fa molt mal agafar. Llavors, no sé si portar-lo així, com un sac de patates. Literalment. Ja ho tenim tot, el cartró, el substrat i una cosa que fa uns dies que tinc aquí a l'hort és la palla. En principi, això és tot el que necessitem per començar el nostre hort amb agricultura regenerativa. L'ordre que seguirem en principi és, primer de tot, passar una mica el rasclet per treure les males herbes, sobretot aquesta zona d'aquí, que aquesta zona no la taparé amb cartró perquè és on n'hi ha els bulbs i per tant, si ho tapo tot no sortiran ni males herbes ni bulbs, per tant a aquesta zona només li posaré palla, llavors sí que m'interessa treure-li bé les males herbes, però la resta de zones que ho posaré sobretot on hi ha caminets i al voltant del que està plantat, el que faré serà posar primer el cartró, després el substrat i després la palla. Si és la primera vegada que passes pel canal, et poso un context. Fa 4 anys que gestiono aquest hort i des de sempre he fet servir el multicultor per llaurar. I encara que sembla un exercici inicialment beneficiós per mi, perquè deixa la terra super esponjosa els primers dies, al cap d'uns dies la terra comença a quedar super compacta, les males herbes no tenen cap tipus de control i a sobre trenques amb tot l'ecosistema subterrani del teu hort. Farta, honestament, de no trobar una solució a aquests problemes, la meva intenció a partir d'ara és seguir les regles de l'agricultura regenerativa per tal d'aconseguir un sòl que sigui més esponjós, un ecosistema que estigui viu i, sobretot, posar a ratllar les males herbes, que són el meu pitjor malson. La veritat és que posar el cartró no és massa difícil, és només que ara passa una cosa que fa una mica més complicat, que és que ja tinc tota la instal·lació de les pesoleres i de la malla posada. Per tant, això significa que hem de treure la malla, haig de treure els arcs i després haig de posar el cartró entremig dels 2 arcs que hi ha aquí, a veure, és que amb la càmera ho veig així.
ho haig de posar aquí al mig i per tant hauré d'aixecar els arcs i tot i clavar l'arc en el cartró. Serà més difícil, no impossible, evidentment, però complica una mica la situació. Potser t'estaràs preguntant quina és la lògica que hi ha en posar cartró i per què el cartró és el primer pas. Doncs bé, l'objectiu principal del cartró és el de bloquejar la llum. D'aquesta manera, totes les males herbes i les llavors que hi ha en el sòl quedaran tapades, no podran fer la fotosíntesi i no creixeran. Això ja és un punt molt a favor del cartró. A més, el cartró, una cosa molt bona que té és que és biodegradable, és a dir, no compactarà el sòl i no és impermeable, s'anirà desfent i anirà respectant tot el que és la biodiversitat que queda a sota del cartró, com seria la vida dels cucs, dels fongs i els bacteris que viuen en el meu hort. I una cosa molt xula és que el cartró és carboni i una vegada els fongs el colonitzen, el transformen en humus, per tant és un win-win. He començat a posar els arcs a terra, però llavors me n'he adonat que, clar, realment s'ha d'omplir tot l'hort. Aquest vídeo no està patrocinat per ningú, de veritat. O sigui, el que he estat fent és agafar totes les caixes de Nadal i tots els cartrons, inclús, com que a Argentona fan recollida selectiva, hi ha un dia de la setmana que està tot el carrer ple de cartró. Què vaig fer? Agafar tots els cartrons grans que vaig trobar, la veritat. O sigui, aquest, jo crec que algú es va comprar una tele, doncs s'ha fet servir, la veritat, supercòmode. Fantàstic. Llavors, què passa? Que clar, haig d'omplir com totes les fileres deixant el foradet on hi ha les plantetes i en aquest cas, clar, jo estava aquí clavant-ho tot perquè deia, bueno, faig els forats aquí, no passa res i després ho clavo, però clar, aquí també hi hem de ficar cartró. La intenció és tapar-ho tot. No sé, honestament, si tindré cartró per tot, però com a mínim començarem una part. La zona de les maduixeres no li posaré cartró, només li posaré compost i palla, la zona de les flors tampoc. Llavors, a veure si puc solucionar la zona de les cebes i la dels bròquils, com a mínim aquesta setmana, i ja ho anirem fent amb calma. Això en realitat és un procés lent, ¿vale? Jo ja ho vaig fer una vegada, a finals d'estiu, que diguéssim, va funcionar molt bé, però és una cosa que s'ha d'anar fent i com a mínim s'ha de fer 2 cops l'any perquè el cartró es descomposa. Per tant, s'ha de tornar a repetir. Aquestes són les 2 últimes caixes que em queden i la veritat és que no he... Bueno, podríem dir que he fet la meitat de l'hort, que he cobert la meitat de l'hort, però clarament hauré de recollir més cartró. No està gens malament, em falta la zona del final i aquesta zona de les pesoleres, però la veritat és que estic molt contenta, perquè com que al final és hivern, si tardem una miqueta més, tampoc serà molt greu, perquè les plantes van molt més a poc amb el fred. En segon lloc, posem el compost. Per què el compost és interessant? Perquè el compost és el que converteix un sòl tapat en un sòl cultivable. Si el cartró apaga les herbes, perquè tapa la llum, el compost alimenta, perquè ens aporta els nutrients. És la capa activa entre el cartró i la palla, és a dir, cada un té una funció en particular. Substrat repartit, ara ja posem els marcs. Primer posaré els marcs perquè si no serà un lío abans de posar la palla i un cop estigui la palla posada ho cobrirem tot. I per últim, arriba el moment de col·locar la palla. Quina és la funció de la palla en aquest cas? La palla la tindrem per protegir. És la que evitarà, en certa manera, l'estrès del nostre hort. I amb què ens ajuda?
en concret la palla? La palla ens ajudarà, per exemple, a que els rajos de sol no toquin directament a terra i també ens ajudarà, per exemple, a mantenir la oscil·lació de la temperatura. És a dir, la palla funcionarà com si hi hagués una malla tèrmica, de manera que la temperatura de l'aire i la temperatura del terra estaran més equilibrats. A més, el fet de tenir palla ens ajudarà molt a que l'aigua, quan reguem, no s'evapori ràpidament i, per tant, hi haurà més retenció d'aigua i també, en certa manera, que les males herbes estiguin més controlades durant una temporada una miqueta més llarga. I si no posem palla, què passa? El més probable és que se t'assequi el compost, que perdem els nutrients d'aquest compost i que a poc es vagi una altra vegada tornant a compactar el sòl, per la qual cosa tornaríem a necessitar més reg i seria, en general, més feina, a part de que molt probablement sortirien males herbes del compost que acabem de posar. És important que quan posem la palla no quedi a sobre de les nostres plantetes, d'acord? Perquè, evidentment, la palla el que farà és retenir humitat, com també ho farà el cartró, per això el doblego. I el que ens interessa és que hi hagi humitat, que la planteta estigui a gust, que es vagi fent un ecosistema amb microorganismes positius, però el que no volem és que estigui superhumit, perquè si no el que podria fer és generar-li fongs a la planta, i això és una cosa que clarament no volem. Super, doncs ja estem. Ha quedat així. Pensava que, no sé, que em faltaria palla, però mireu tota la palla que m'ha sobrat. La veritat és que ve com supercompactada. Fixeu-vos-hi, Està super compacta i potser he tret menys d'un pam. He cobert tot el que havia de cobrir. Quasi no es veu el cartró. Sí que es veu en algunes zones, però tampoc volia malgastar la palla aquí, perquè això al final no és zona d'hort. Per tant, si creix mala herba, m'és igual. I aquí és la part que ens quedarà. Estic supercontenta perquè he aconseguit fer-ho tot i avui, en certa manera, encara que he hagut d'anar a ritme, ho he pogut fer tranquil·lament. Hi havia molta feina a fer, realment, i és veritat que ens ha faltat la meitat de l'hort. Per tant, haguéssim estat més estona si hagués tingut més cartró, però em donava la sensació que en tenia molt i tampoc volia venir aquí amb tot de cartró i després no saber què fer-ne, no? Però estic molt contenta perquè sabeu què em passa? Que una de les coses que més angoixa em dona al meu hort són les males herbes. Crec que ja us ho he dit diverses vegades i posant el cartró sé que estaran més controlades. No vol dir que les erradicarem, Vull dir, calma, si tens un hort similar i estàs pensant faré servir aquest mètode, et funcionarà per una temporada. Han passat 3 setmanes, per tant, toca posar-li l'antilimacos. Se'm va acabar la compo, per tant, farem servir aquest que tinc com de recanvi. Ho tiraré a lo loco. A les cebes no els hi fa falta, Bròquils i coliflors. Se n'ha d'anar ficant perquè, sobretot amb la combinació explosiva de tanta humitat que retindrà, això se'ns omplirà de cargols, se'ns omplirà de cargolines. I, creieu-me, no voleu haver de fer tota aquesta movida d'agricultura regenerativa perquè després vinguin els llimacs i s'us mengin tot el que heu plantat. No ve de gust. Per tant, escampem una miqueta de ferramol i en tindrem, jo espero, per 2-3 setmanes. Me n'acabo de donar que m'he saltat un dels passos, que és mullar el cartró. Per què s'ha de mullar el cartró? Bé, senzillament perquè si el cartró està mullat es comença a descomposar, no? I tampoc el que vols és assecar com la terra que hi ha a sota. Però no és tan greu, o sigui, realment ara podria venir amb una regadora, passar una mica d'aigua i ja està. Però com que porta bastants dies plovent i sé que aquests dies plourà. Per tant, no és tan greu, ho deixaré així com està. Mentrestant vaig recollint les coses. I fins aquí, nois i noies. Ara hauré de fer la part avorrida de recollir-ho tot, perquè clarament s'ha de recollir. Però ja està, el pròxim dia farem la part del final i ja estarà tot fet. Ara ja només ens faltarà esperar, fer manteniment i en breus ja començaran a sortir els primers brots dels bulbs. Per tant, sí, ens veiem aviat. Una abraçada, adeu!